Hola, sóc Rosa López i vos llegiré el conte A casa tots reneguen de Nadal, jo no, de Lourdes Toledo. Tots els anys, en arribar Nadal, la mare deia que començava a preparar-se. I quan dic preparar-se, vull dir preparar-se a consciència. Preparar-se com si anara a fer una travessia pel desert o per una jungla plena d'animals salvatges i plantes carnívores. Potser exagero una mica, però a mi, de xicoteta, em feia l'efecte que era així. Any rere any, la mare deia que es vacunava per a Nadal. Jo no la veia anar al metge, ni tampoc que la vacuna tinguera efectes secundaris, temperatura, cansament o altres. Però ella hi insistia. Ja podeu celebrar Nadal, m'he vacunat! La mare deia podeu i no deia podem. Ella era així, encara ho és, una miqueta excèntrica. Insistia en el fet que ens acompanyarien tots els preparatius i celebracions. Decorar la casa, per a la qual, tot i que li feia molta peresa, havia comprat llums nous i unes figuretes de fusta precioses. Preparar una sopa i un dinar en companyia de la iaia i la tia. I esperar amb entusiasme l'estesa de regals que, de sobte, apareixeria a la terrassa, al corral o al pati d'allà on estiguérem. Ah, sí, he oblidat dir-ho. Des de feia uns anys no celebràvem Nadal a casa. Llogàvem una casa rural i ens ajuntàvem tots allà. Bé, tots. Després de la mort del iaio i de 2 divorcis en la família, la paraula tots havia canviat de sentit. Des que la mare i el pare s'havien divorciat, el pare ja no venia amb nosaltres i com que la tia Andrea també s'havia divorciat, era un Nadal sense oncle. Així que només érem la mare, la tia, els cosins Damià i Lluís, la iaia Júlia i nosaltres dos, el meu germà Jordi i jo, Mariola. Una vegada vacunada la mare, podíem començar a fer plans per a Nadal, a demanar regals al Pare Noel o als Reis, a imaginar on viatjaríem o a punxar la mare amb tot tipus de cançonetes nadalenques. A la mare la feia posar nerviosa tota la parafernàlia nadalenca, com deia ella, separant pausadament cada síl·laba. Deia que les Nadales i les cançons de Christmas, sobretot la veueta de Maria Carey cantant All I want for Christmas is you, la treien de polleguera. No suportava anar de compres per Nadal perquè el fil musical de les botigues i dels supermercats no parava de bombardejar el personal, deia amb síl·labes molt separades, amb aquesta tonada. Per si fora poc, en arribar Nadal, la mare es deprimia una mica. No trobava on ni com encaixar l'absència o la presència del pare en cas que ell volguera veure'ns per Nadal. «Complaure tothom, sempre de complaure tothom! I a mi qui em complau?» mormolejava mentre traginava per la cuina o faenejava al despatx. En realitat es desfeia perquè tot el món estiguera content i es posava molt nerviosa, anticipant el que havia de vindre, imaginant que no arribaria a final de mes, de gener, és clar. Fills, per a mi, la costera de gener ja no és costera. És el Penyagolosa, nevat i esbarós, amb risc de caiguda i recaiguda. La mare era, i encara ho és, molt exagerada, quasi hiperbòlica. A més, era allò que en diuen en anglès moody, és a dir, que tenia un humor d'allò més variable. Quan es trobava forta i de bon humor, es menjava el món. Però quan li venia el baixó, com ella en deia, ho veia tot negre i se li feia una bola immensa. Aleshores, era millor evitar-la o passar pel seu costat com si res. No sabies quan ni com podia esclatar. La iaia Júlia era la mare de la mare. Ella no es vacunava, però es deprimia una mica i es cabrejava molt amb els encarregats dels supermercats perquè exposaven els torrons i els dolços de Nadal quan pràcticament encara anàvem amb biquini per la platja. «Com que cada vegada l'estiu s'allarga més», comentava mig sufocada. «Ara els torrons s'ajunten amb l'orxata i els fartons. Així no hi ha qui s'aclarisca». I se sulfurava perquè encara suaven pel carrer i ja havien disposat els torrons i els polvorons pels prestatges del supermercat. La iaia començava a posar-se trista per novembre i anava increixendo a mesura que s'acostava Nadal. Potser, des que va morir el iaio Sebastià, se li feia tot molt més coster amunt. Però no ho tinc molt clar, perquè de vegades deia
Si el iaio Sebastià visquera, no sé què n'hauríem fet. Tal com era ell demanador i quimerós, segur que ja hauríem renyit tots. No sabies mai fins a quin punt la iaia trobava a faltar el iaio. De fet, segons el moment, et feia pensar que d'alguna manera ser viuda tampoc era tan terrible i que, fins i tot, ara respirava una mica millor i podia anar al seu aire. La vida és complicada, això ja ho vaig aprendre de ben menuda. A mesura que la iaia es feia major, ja no tenia ganes de romansos, ho deia així, lentament, separant les síl·labes, igual que feia la mare. Es veu que el costum de separar les síl·labes venia de família. Allò que la iaia volia dir és que ja no tenia energies per a fer la compra, cuinar, netejar, escurar, arreplegar. Tot se li feia molt coster amunt, com a la mare el mes de gener. Allò era ja quasi una família d'escaladores, totes coster amunt. Així que el que la iaia Júlia volia era que l'alliberàrem de tots aquells romansos. I per això, des de feia uns anys, la mare i la tia havien agafat les regnes de l'organització de la festa i la iaia intentava relaxar-se, tot i que li costava molt i continuava posant-se nerviosa. Tant que quan arribava el dia de pujar al cotxe i anar a la casa que havíem llogat, solia esclafir la pobra. Només anar al banc a traure les estrenes, comprar 4 cosetes, fer-se la maleta i no oblidar res a casa. Això ja era esgotador per a ella. La tia era sovint la que mostrava més entusiasme i alegria quan arribava Nadal, no perquè tinguera un esperit nadalenc desaforat, sinó perquè els seus fills, deia, eren encara molt menuts i no volia privar-los de l'alegria de Nadal. Per eixa mateixa raó, la mare i la tia de vegades es barallaven. La mare tardava molt a contestar els missatges de la tia quan ella li preguntava qui comprava què i com s'organitzaven, i la tia perdia els estreps. Què et penses, que a mi em mata d'il·lusió tot aquest tràfic nadalenc? Però ho hem de fer! Posar-li una miqueta de ganes i il·lusió pels nostres fills. Si faig igual que tu, com si fores el Grinch, o com la mare, més deprimida, estem apanyats. Ho faig pels xiquets. Però si no col·laboreu tots una mica, heu deixe córrer i ja vos apanyareu. Aleshores la mare reaccionava. Bé, d'acord, ja em posa les piles, li deia. La mare consumia. Bé, ella diria que consumir no n'és el verb. I llegia molta literatura sobre Nadal. Se ho coneixia tot. Cada any escrivia un article sobre el tema i havia fet un taller d'escriptura creativa dedicat a relats i històries de Nadal. Per a ella era com una mena de protecció o vacuna antinadal, o almenys això deia. Assegurava que cada família era un món i que tots teníem alguna història a contar. La cosa era saber contar-la. Per això, i insistia, calia llegir molt. Així que cada any arribava a casa amb 1, 2 o 3 llibres diferents de contes o articles sobre Nadal i fins i tot poemes. El seu favorit era de Salvat Papasseit, encara el recorde. Demà posats a taula oblidarem els pobres, i tan pobres com som. Jesús ja serà nat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Cada Nadal, la mare buscava consol en els llibres. Deia que el recer, el sentit de la vida i l'humor els trobava en la literatura. Una vegada, en comptes de menjar de veritat, ens havia proposat fer un menú literari. Ja m'enteneu, no? No sopar pràcticament res, només begudes refrescants per als menuts, un bon vi per als majors, trufes, això no ho perdonava mai, i vinga a llegir contes. Per aquella època, el meu germà i jo ja érem més grandets, però què voleu que vos diga? Teníem tanta fam com de xicotets o més. Els meus cosins encara eren menuts, i la mare no entenia que no poguérem passar el sopar o el dinar de Nadal simplement llegint contes i xarrupant el refresc ensucrat entre trufes i panetones. A casa ja feia anys que havíem deixat de comprar torrons perquè els del supermercat no els agradaven i els artesanals costaven una fortuna. Al final, no ens els menjàvem i s'assecaven. Total, que aquella idea de la mare no va prosperar mai, tot i que ella hi insistia. No sé per què vos hi negueu. Ens estalviaríem diners, temps d'anar a comprar, de cuinar i d'escurar. A més, no discutiríem pel menú i, damunt, eixamplaríeu la vostra cultura literària.
La mare de vegades parlava així, com si estiguera escrivint un article o donant una conferència, i Jordi i jo ens baquejàvem de riure i ens fèiem broma. A voltes la picàvem tant que s'enfadava i ens deia «Sereu borinots de sèquia?» Pegava mitja volta i se n'anava a la seva habitació. Però la mare era, encara ho és, més tossuda que una mula. El iaio Sebastià, segons el que he escoltat perquè no el vaig conèixer, deia que la mare era molt tossuda, que li venia de la part aragonesa de la iaia, i la iaia s'enfadava amb el iaio quan deia això. «Oh, com si ell no fora tossut ni res!» marmolava la iaia Júlia. El cas és que, li vinga d'on li vinga, la mare és molt cabuda i quan se li posa alguna cosa al cap no ho deixa córrer fàcilment i insistix. Per això, aquell any, i a pesar de les nostres negatives, va dissenyar un menú literari per a la nit de Nadal. El menú deia així: per als entrants podeu anar fent boca amb els contes de Pere Calders. Quieta nit, la història d'un Pare Noel que arriba a una casa on ningú no l'espera ni el vol. O amb reunió d'alt nivell, on els reis d'Orient no s'aclarixen com organitzaran els lliuraments dels regals. El gran mestre del conte té prou de mirar els nostres tràfics nadalencs amb tendresa, amb imaginació i amb humor, perquè, com qui no vol la cosa, queda en evidència allò que realment som els éssers humans. Ben poca cosa i molt d'enrenou. Ara, deixeu espai per al vi, pot ser fins i tot per a ballar una mica, i passeu al plat fort. Com a plat principal, Paul Auster, amb el conte de Nadal de Logie Wren, una història que vos omplirà les boques i els cors de sorpreses, tendresa i originalitat narrativa. Quina manera més bonica de crear un conte a partir d'una anècdota i de deixar-nos amb el dubte si allò realment passa o si l'autor ha jugat amb nosaltres. Al capdavall, mentre hi haja una persona que se la crega, no hi ha cap història que no puga ser veritat. Les postres les podeu arredonir amb O. Henry, fundador de la short story nord-americana, junt amb Edgar Allan Poe i Mark Twain. El relat El regal dels reis, recollit en històries de Nova York, evoca la ironia tràgica de la vida a cor descobert i amb delicadesa. Una vegada llegida, no la podreu oblidar. Per a endolcir la sobretaula, no hi ha res millor, amb ironia, és clar, que Germanes, d'Imma Monsó, o el sopar de Nadal de Nora Ephron, inclòs en No me'n recordo de res. En Germanes, Monsó reconstruïx un sopar de Nadal que podria ser el nostre. Conta que arriba a novembre i Rita es maleeix de nou. Un any més, i ja en són uns quants, ha sigut incapaç de dir que no al sopar de Nadal i una altra vegada l'haurà d'organitzar. Mentre la majoria de la gent es marca propòsits d'any nou ambiciosos, amb objectius que els canviaran les vides per sempre, ella ha de conformar-se a encomanar-se a la il·lusió, una mica ingènua, de dir que no al pròxim sopar de Nadal. Nora Ephron, amb un humor descarnat, planteja el dolor d'un Nadal trastocat per l'absència d'una de les 4 germanes Ephron, la que sempre feia les postres junt amb ella. Les peces s'han mogut, res és com era, i tot i que l'any passat ho va dissimular, enguany el dolor l'aclapara perquè de sobte es torna evident que ningú mai ha apreciat les seues postres per Nadal. I per als noctàmbuls i insaciables, el ressopó pot vindre acompanyat dels poemes d'Àngel Casas. Vençut en el sofà, escabellat, el cap volta i revolta, embriagat, ressonen les nadales, rebregat, s'embussen els budells, bicarbonat. Jo juro per ma vida, penedit, que no repetiré l'àpat maleït. Detesto el xampany semi malparit i els polvorons que encara no he paït. El seu llibre, Nadal? No, gràcies. Està ple de versos divertits, tendres i atrevits. Com veieu, la mare en tenia per a tot el món. Havia dissenyat un menú literari exquisit i prometia ampliar-lo i renovar-lo cada any. Però nosaltres teníem fam, volíem sopar i dinar, i la lletra impresa no ens omplia la panxa. Finalment, la mare sempre ens donava de sopar, és clar, però ens feia patir una miqueta. Li agradava molt fer broma amb això. A banda dels nervis que passaven per si sopàvem o no, en arribar Nadal, a més, el meu germà es posava molt neguitós. Li entrava la vena consumista.
Ho volia tot. Discos, una guitarra nova, sabatilles, aparells electrònics, darrerament també volia viatjar. La mare deia que ni amb els 3 reis d'Orient n'hi hauria prou per a ella soles, i ell no sabia si riure o cabrejar-se. Del pare no en sabíem res fins que uns dies abans de Nadal, de sobte, guaitava per la finestra del WhatsApp. El pare era imprevisible. Alguns anys venia a celebrar Nadal amb nosaltres, pocs. Quan això ocorria, ens feia uns regals estrambòtics i divertits. Unes vegades ho encertava més que d'altres, però mai gosàvem dir-li res, s'hi hauria enfadat. A més, com deia la mare, qui no és agraït no és ben parit. Quanta raó que tenia. El meu cosí xicotet sempre demanava joguets increïbles, impossibles, i Matia es trencava el cap intentant consolar-lo, si el Pare Noel no li ho encertava. Ves a saber què li havia passat al Pare Noel que finalment ha deixat al pati altres joguets que no eren els que tu havies demanat. Damià renegava, però la major part de les vegades ho encaixava bé, i la nit fluïa sense més ni més, entre dolços, vi, jocs de taula, bromes, anècdotes i records, mentre la llenya es petegava a la llar i el foc repartia ombres per les parets i el sostre. L'endemà, el dia de Nadal, ens menjàvem les sobres de la nit d'abans i fèiem una bona sopa. Anàvem a fer un passeig pel poble de torn, cada any en un lloc diferent del país. Ens agradava molt recórrer i conèixer llocs nous, i mentre passejàvem, llevàvem ferro a tot allò a què calia llevar ferro. El dia de Nadal era un dia estrany, massa gran, massa ample, massa dia. L'endemà, quan ja duíem 2 dies menjant, jugant i llegint, sobretot la mare, recollíem la casa i fèiem les maletes. S'havia acabat el suplici, pensava la mare. Bé, ja hem passat Nadal, deia la iaia. I la tia reblava el clau. Tampoc és per a tant, exagerades, dramàtiques, ho hem passat bé. I jo no sabia què dir ni què pensar. Nadal era una festa que m'agradava. Jo no renegava de Nadal, però el trobava molt intens. I en arribar a casa, cada any pensava: ara sí, superat Nadal, per fi tots a casa. Apagueu els llums, tanqueu els llibres i que hi regne el silenci. Silent night, quieta nit. Fins a un altre any. Heu escoltat el conte A casa tots reneguen de Nadal, jo no, de Lourdes Toledo. Un podcast del Departament de Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València.